en la línia de recuperar les tradicions. Aquest any recuperem una figura del segle XVII, que és la reina Belluga. Aquest any tenim com a protagonista del carnaval una dona, com no podia ser d'una altra manera. Sabem doncs, que, que la història s'escriu des del poder i el poder doncs, tradicionalment ha estat masculí, ha invisibilitzat moltes vegades i fins i tot ha eliminat eh, les figures femenines. Aquesta era una manera de reivindicar una reina que ja havia arribat abans del rei Carnestoltes. Era la reina de la diversió, com també són aquestes festes, la reina de la disbauxa, també, d'alguna manera, la reina de la desobediència.